un dels edificis de l'antiga editorial Bruguera que es va instal·lar en el barri des de fa ja molts anys. Per tant, és aquí on es feien aquests TVOs, en part i en altres llocs. Doncs és aquí, hola, bona tarda. I és aquí on tenim també l'honor de poder reivindicar pel barri i per tota la cultura popular d'aquest país personatges tan emblemàtics com el que avui ens presentem. Per tant, com no podia ser d'una altra manera, on millor que presentar un llibre sobre la història d'un dels personatges de la Bruguera que aquí, que és la Bruguera. Per això es diu el Centre Cívic El Coll de Bruguera, després de molts anys de reivindicar que es digués així, perquè durant un primer moment no es deia així. I això vol dir, i això fa palesa, no?, la idea de que aquest patrimoni que és comú d'una generació nostra cal lluitar perquè es conegui i cal estar a sobre perquè es conegui, perquè sovint, si no, queda una mica en l'oblit, no? Sembla que això és cosa de quatre, no?, celebrats, que els agrada això, nostàlgics, romàntics, una mica no sé què. No, això és un patrimoni de tota la comunitat, de tot el poble, de tota la gent, doncs, que tenim una certa edat, però també dels més joves que tenen dret a conèixer-lo, i per això des del Centre Cívic hem volgut reivindicar i lluitar per aquesta memòria. Més en el barri, perquè a més la vinculació de la Bruguera en el barri va ser molt estreta. Per tant, seguim treballant en aquesta línia, perquè a més la gent que hi va treballar, que aquí hi ha algú, hi ha diverses persones que hi van treballar, que per tant, i aquí també, a l'Òscar també i la seva senyora, doncs també et poden explicar moltes coses, són els treballadors també de la Bruguera que sempre ens ajuden a posar-hi nom a les coses, no? Posar nom a moltes fotografies que ens arriben, doncs aquest qui era, aquest qui no era, què va passar aquí, qui va fer això, no? Bueno, la idea una mica de fer aquesta taula rodona, aquesta taula participativa, podríem dir-ne, neix una mica d'aquelles coses que, desgraciadament, tan sovint es donen en el món del TVO, o en el còmic, com vulgueu dir, i és que grans professionals, com és el cas del Francesc Díaz Villagrasa, va ser el creador d'un dels personatges emblemàtics de la Bruguera dels anys 60, com va ser el Sheriff King, doncs aquests grans professionals, gent que malgrat treballar a vegades en unes condicions draconianes, que eren, diguem-ne, proclius a tot menys a la creació artística, doncs malgrat tot això, malgrat aquestes condicions negatives, i evidentment cobrant una misèria, per descomptat, doncs malgrat tot això, doncs van ser persones que van arribar a fer una obra, van fer una tasca que, malgrat els anys que han transcorregut, malgrat que potser doncs, d'edicions, diguem-ne, decents, podem dir que són zero, perquè són zero, malgrat que hi hagi hagut alguna edició més o menys recent, però que consisteix en no res, doncs malgrat tot això, doncs encara hi ha gent, hi ha molts afeccionats amb el còmic, el TV o el Patufet, o com li vulgueu dir, val? Que se'n recorden d'aquella obra, perquè aquella obra és una obra artística, en primer lloc, i en segon lloc, el còmic és un patrimoni, digueu-li, no immaterial, perquè evidentment té un paper i és així, però té una part de patrimoni immaterial per quan era unes lectures que feien molts de petits i que només per això, clar, tenim aquell regustet especial quan llegim o rellegim aquells personatges que havíem llegit de petits. Aleshores, una mica aquesta taula rodona el que volia i el que pretén és doncs reivindicar la figura, una de tantes figures semi-oblidades del nostre còmic i que evidentment va ser un artista d'una peça i que òbviament doncs no es mereix caure en l'oblit. Aleshores, per això doncs hem editat aquests dos volums d'homenatge, vale? amb la reedició d'alguns dels còmics que aquest senyor va dibuixar just abans de començar a fer el que seria l'obra per la qual se'l recordaria, o se'l recordaria més, que va ser, com he dit abans, el Sheriff King. El que passa que per aquella època, dibuixar, i el que et pagaven, que era poc, era molt per aquella època, si ho comparaves amb el de treball. T'explico. No estava ben pagat, perquè a fora us pagàvem un milió, però que si mires un treballador d'Espanya que estava treballant una altra cosa, el senyor que estava dibuixant es guanyava una mica millor la vida. Ja. Passa que treballava moltes hores, aquest era el problema. Ja no eren 8 hores i ja està. Eren 8 hores i la nit 8 hores més. El problema de la Bruguera és que tenies que entregar els dijous. I la mà no sempre surt. La mà avui surt, demà no surt, avui surt, i clar, la feina no em va enredar. Per això hi ha les muses. No. Però clar, el dijous és que hi ha ell. El teu que s'ha d'entregar on està? No, està aquí. Què vol dir això? Que el dimecres a la nit es passava la nit dibuixant. I el dimecres,
o Paquito, que fos, porta'l d'això, que s'ha de cobrar. A veure, sortosament, en altres països, tot i que els còmics també es fan per guanyar calés, perquè no ens enganyem, vull dir, les editorials no són ONGs, vale? Ni són pinacoteques, vull dir, són màquines... O artistes pots recrear amb la vinyeta. Correcte. Cosa que aquí no es podia recrear amb la vinyeta. Exacte. Tu vas a França, això és un exemple que vaig posar precisament a un dels editors d'Ediciones B un dia parlant, que se'm queixava de que venien poquet perquè, clar, aquell producte que estaven traient en aquell moment, doncs, en venien molt pocs perquè, clar, no es feien, perquè la gent no comprava, perquè hi havia la competència dels videojocs, hi havia la tele, hi havia no sé què. Dic, no. Dic, perdona, dic, jo no ho veig així. Dic, el problema, dic, és que vosaltres agafeu un TVO dels anys 60, imprès amb l'infumable paper dels anys 60, amb les tintes escorregudes de vegades, vale? L'escanegeu, i sense netejar-lo, el coloregeu i el foteu a la venda. No es cuida el producte de cap manera, no es cuiden els autors i no es cuida res. Dic, i a sobre pretenem que la gent vagi i ho compri. Dic, a França, quan surt un àlbum del Tinent Blueberry, en una setmana, en un mes, venen 1 milió d'exemplars. I també hi ha vídeo a França, i també hi ha videojocs, i també hi ha TV. Però ja es cuida el guionista, es cuida el dibuixant, es cuida l'edició, es cuida tot. I aquí volem fer calés, ràpid i malament. Aleshores, clar, per exemple, en el cas del Capitán Trueno, doncs clar, per exemple, hi havia una col·lecció que sortia fa temps, i clar, es notava molt, perquè eren reedicions, i aleshores es notava molt quan l'editorial tenia els fotolits originals per publicar, i quan era producte escanejat. Perquè la diferència, posaves una pàgina al costat de l'altra, i era com d'aquí a la lluna. A veure, per mi el còmic és un patrimoni. És un patrimoni a molts nivells. Pot ser sentimental, pot ser un patrimoni sociològic, pot ser un patrimoni històric, pot ser tot, artístic, tot el que vulgueu. Tot això li és aplicable. Però clar, en aquest patrimoni, si tu el desvirtues intentant donar gat per llebre, doncs realment és una presa de pèl. I clar, aleshores s'entén que el còmic al nostre país estigui al nivell que està. Així de sentit. Vull dir, només el fet de tenir, diguem, amb l'oblit o amb el semi-oblit, un dels grans dibuixants de l'època, com va ser el Francesc Díaz Villagrasa, doncs només això, i dic és un, perquè vull dir, si comencem a donar noms, aquí la llista es farà inacabable. Jo, efectivament, voy a hablar de un punt de vista un poco más separado, no tan cercano como la familia, ni tan experto a lo mejor como Ramón, yo soy simplemente un coleccionista, y... Bueno, yo desde que de pequeño me caían los pulgarcitos que llevaban las aventuras de estas, pues yo lo he seguido. Lo que pasa que a mí, yo me he especializado en un coleccionismo un poco raro, que es las cosas que se han publicado de Bruguera en el extranjero, que han sido muchas, más de las que parecen. Yo ahora que me estoy enterando, estoy viendo muchísimas cosas por ahí de Bruguera, y además en países... Pero raro, Cherry Hill, por ejemplo, que son más de 10 países donde se han publicado. Y la prueba de que era un producto de calidad es lo que nos ha explicado el Gaspar, es decir, el Cherry King va publicar a més de 10 países d'arreu del món, y países, no países de segona ni de tercera. Vull dir que, clar, això ja dona fe, diguem-ne, de la qualitat del producte, òbviament, de guió i de...